Bé, benvingudes i benvinguts i bona tarda. I gràcies per venir a la primera taula rodona que organitza la CID, que és la Comissió d'Igualtat i Diversitat a l'Escola. Hem començat la nostra singlatura enguany. I ens trobem avui en una data que no és casual, que és el 2 de març, perquè és el Dia Mundial del Benestar Mental dels Adolescents. Llavors tenim 3 persones, 3 convidades, enguany per estrenar tot això, i el primer que faria seria presentar-vos i esquí, tot i que ja heu vist els cartells, parlarem una miqueta de què fan i llavors passarem directament ja a parlar principalment dels llibres i de tot el que envolta els 2 llibres. Llavors, en primer lloc tenim a la Marta Casas, que ella va estudiar Filologia Catalana, Hispàniques i Alemana, 3 filologies. És escriptora i és mare d'un fill amb TEA, amb trastorn de l'espectre autista. Va publicar recentment Planeta Marc, que és el llibre que tenim aquí. Recentment, és l'1 d'octubre de l'any passat. Això va bé, no? Bé, res, un rat. Va publicar està editat per Columna, pel grup 42, i havia estat també docent i professora d'Escola Oficial d'Idiomes d'Alemany. En segon lloc, la segona escriptora que tenim és Ana Rodríguez Ximenos, que és escriptora i psicòloga amb 25 anys d'experiència com a gestora de cas a la Fundació CPB de Serveis de Salut Mental, i ha publicat 2 narratives. La primera és Interior Azul, a Fondo de Cultura, i la segona és Vides Lentes, que és de la que parlarem avui, que té, a més, el Premi Internacional de Novel·la Curta Ciudad de Barbastro, i està editat per Pretextos. I per últim tenim la Laia Arnal-Arassa, que és l'actual directora del Pacte de Salut Mental de la Generalitat de Catalunya. Així que tenim una diversitat professional i molt bonica i molt important pel tema que parlarem avui. I llavors jo el que voldria començar és llegint-vos 2 extractes de les 2 novel·les, molt breus, perquè us feu una mica l'idea del to i del tema principal del que parlen. Començaré amb el de la Marta, de Planeta Marc, que és de fet el començament del llibre. I això diu: aquesta és la meva història. No és tota la meva història. És només la resposta als records que la meva mare tenia de mi i que va anar escrivint de qualsevol manera durant qui sap quants anys. L'explico per 2 motius. El primer és perquè jo no sempre he estat com ara, he canviat molt. I el segon és perquè no m'agrada el que la meva mare diu de mi. Però ara, buscarà. La meva versió narra la història d'un heroi vencedor. La de la meva mare, les cabòries d'un suïcida fracassat, però tots 2 relats expliquen els mateixos fets i parlen de la mateixa persona, jo. I, en segon lloc, hem seleccionat un extracte de Vides Lentes d'Anna. En el metro leo. Busco, dentro de las páginas, un punto de movilidad en un mundo que gira sin descanso. En el libro, una madre escribe sobre la enfermedad mental de su hijo. ¿Por qué, se pregunta, no podía ser feliz? Pienso en todos los gestos, palabras y cuidados que asoman bajo la frase. Anda, come. Intenta descansar, peínate. Pienso en la madre de David, en todas las madres de los pacientes, esquizofrenógenas en su estilo afectivo, contradictorias en el modo de comunicar, fálicas en el control con alta emoción expresada, hostiles, sobreprotectoras, intrusivas, hipercríticas, desbordadas, pesadas, histéricas. Las que abarrotan las salas de los grupos familiares, las que acuden a las entrevistas cuando se las cita, las que lo intentan y se confunden y se equivocan, las que quieren cuidar y proteger, las que sufren pero temen. Si se ha insistido tanto en su culpa, ¿por qué no subrayar su quehacer civilizador? Bé, amb aquests 2 petits extractes d'aquestes 2 novel·les, jo
el que m'agradaria començar a preguntar-li a totes dues. Se'n sent millor sense o amb micro? Voldria començar a preguntar-los Preguntar-les a totes dues sobre els títols de les dues novel·les, Planeta Marc i Vides Lentes, i una mica, com que tots dos ens parlen de les mares en aquest extracte i sobretot tota la novel·la de Planeta Marc, des del ben principi de les vostres narratives, com explicaríeu de què tracten aquestes dues novel·les? I podríeu començar doncs això pel títol, potser? Bona tarda. Està bé, sí? Abans de començar haig de fer uns agraïments imprescindibles. Primer a l'EOI, Drassanes, per tenir la valentia d'organitzar un acte així, que és important, però bé, doncs això. Després també representació a la seva directora, la Joana, que sempre ha confiat en mi. Haig de dir que va ser una de les primeres persones que em va donar una oportunitat. I li recordo i sempre diu, ai, va, no, però és la veritat. A la Comissió d'Igualtat i Diversitat per haver endegat un projecte de fenòmens que es passen també a les escoles. Passa que clar, aquí la gent ve, s'està 2 hores i un quart, fa la feina, intenta aprendre, en el millor dels casos aprèn, i després se'n va. Però això crea comunitat, això fa comunitat i és important. Després la Maite, de presentació de la comissió, aquí també veig la Maria, i també representació de la comissió, a les meves companyes de taula rodona, perquè em sento honorada de poder compartir aquesta taula rodona amb elles, i naturalment a tots vosaltres ja està grau, al públic, perquè sense vosaltres, que a més al final el que volem és que hi hagi una participació vostra, que hi hagi, que puguem intercanviar opinions, doncs també moltes gràcies per venir, sense vosaltres això no tindria cap sentit. Nosaltres ja ens hem trobat soles i hem parlat d'això, ens hem quedat encantades a la vida. Ara l'important és que vosaltres també pugueu participar. Aleshores el meu llibre ja està, soc de la mena de parlar. El meu llibre es diu Planeta Marc i neix, tot i que neix d'un fet que després parlarem, que és d'un intent de suïcidi del meu fill. Ho dic així com si fos qualsevol cosa, no, és un fet molt breu, a més tenia 12 anys. Una persona als 12 anys és un nen, era un nen. Llavors aquest fet jo el vaig portar al PAP durant un any. Durant tot un any vaig estar-me preguntant no que jo era una mala mare, sinó què és el que jo no havia vist, què se m'havia passat per alt, què és el que no havia vist, perquè ell llavors ja tenia el diagnòstic de trastorn de l'espectre autista, en concret síndrome d'Asperger, que és una paraula ara denostada, no l'hauríem de fer servir, de fet, perquè el senyor Asperger està implicat en aquest projecte de neteja ètnica dels nazis, no? Bé, ho serem per un altre dia. El cas, al cap d'un any, als 12, als 8 va tenir el diagnòstic, als 12 va cometre aquest intent, doncs tot un any jo amb una bola aquí al pap. I doncs al cap d'un any, exacte, vaig sentir que si intentava escriure, començant naturalment per les meves sensacions, pel que jo havia sentit, però naturalment no en el moment de l'intent de suïcidi, sinó quan ja va néixer, perquè ja va néixer, tot va ser molt diferent, el naixement, el diagnòstic, doncs que si jo intentava escriure, estirar d'aquest fil, m'obligava a posar paraules a unes sensacions, a unes emocions, no? Perquè si jo ara trepitjo l'ull de poll faràs ah! Però si t'ho faig explicar, potser hauràs de remoure el teu lèxic, saps? I dir, això que m'ha fet que era una punxada, saps? Haurem de buscar un lèxic. I llavors jo el que vaig fer en aquesta gènesi del llibre va ser això, intentar posar paraules perquè creia que les paraules m'ajudarien, les paraules existents, no les caòries, les paraules que existeixen, amb les que nosaltres
ens comuniquem, m'ajudarien a explicar què havia passat. Ja no sé si dir per què, però què havia passat. I us haig de dir que també em va servir a la llarga, perquè finalment no ho explico tot com, però la gènesis aquesta em va servir també per entendre el per què. Per què li vaig posar planeta Mart? El meu fill es diu Fèlix, també és un nom molt bonic, no? Sembla que tendeixi a la felicitat. Doncs no. Doncs no, en el seu cas no. Té una vida difícil, complicada. Llavors vaig posar Mart perquè per fer aquest salt de poder explicar has de posar la distància. Vull dir, tu no pots vomitar una història, no? Saps? Allò, oiga, ¿y usted qué ha oído? Allò, yo estaba en casa y he oído, bum, pam, pim. Ah, molt bé. O sigui, no. Hem de posar una distància per poder ser entesos fins i tot, perquè les paraules són símbols. Llavors vaig buscar un nom que servís per explicar aquesta idea d'un món tancat. I Marc és també un marc i un quadre. Per tant, em va venir, entens? O sigui, és un nom que és molt bonic, Marc, però té això. Jo crec que ja he contestat estupendíssimament. Llavors, m'agrada això que has dit de les paraules que ajuden a estirar del fil, perquè de fet a la taula rodona l'hem titulat Paraules que cuiden. Llavors la Maria ens està ajudant perquè aniran apareixent paraules que ella es va mencionant, que són les paraules que cuiden. I en el cas de l'Anna? Bé, moltes gràcies. Jo soc més breu. Moltíssimes gràcies a tots per acompanyar-nos. Moltes gràcies, Maite, per aquesta tasca ingent i per organitzar tot això. Gràcies a l'EOI. A les meves companyes, a mi m'agradaria recomanar molt el teu llibre perquè a mi m'ha commogut profundament i crec que tenim un deute no només amb les persones usuàries sinó també amb els familiars de les persones que tenen trastorns autistes i crec que estamos en ello, que encara queda molt recorregut. I Laia, gràcies per acompanyar-nos i per apostar per la cultura i la salut mental. Moltes gràcies. Bé, aquest llibre, Vides lentes, sorgeix com a resultat de les meves grans passions que són la literatura i la psiquiatria. La salut mental, però m'agrada més dir la psiquiatria. I vaig començar a escriure quan vaig introduir-me en el món de la psiquiatria. Jo acabava d'arribar d'un viatge llarg de l'Índia, d'una estada llarga, i vaig arribar i vaig dir, què és això? Estava totalment perplexa per tot el que veia. I aleshores vaig estar prenent notes i finalment vaig donar-li forma. Aquesta novel·la està ambientada a la primera meitat del segle XXI, la primera dècada. El model és biomèdic, és molt biomèdic, amb un enfocament molt de resultats, molt quantitatiu. I la protagonista és una veu en primera persona que explica la seva feina com a acompanyant terapèutica de diferents persones amb diferents diagnòstics. El ritme d'aquestes persones xoca frontalment amb un món nostre que està col·lapsat per la pressa i la lògica mercantilista d'obtenir resultats. Ja no estem a la societat disciplinària de Foucault, però sí que tenim la pressió al rendiment en totes les seves vessants. Fins i tot quan parlem de lleure estem parlant de rendiment. I de fet l'equació que una persona sana és una persona que fa moltes coses està sempre al nostre imaginari. Aquesta protagonista treballa en l'hàbitat natural de les persones, és a dir, es desplaça allà on estiguin, al metro, a les sales d'espera, als hospitals, i s'allunya bastant de la rigidesa institucional i del marc una mica més tancat dels... Ara millor? Sí, perdonem. Aquí? Sí? Sí? Aquesta protagonista, aleshores, està molt allunyada de la rigidesa institucional i d'aquest marc més tancat als despatxos. I el llibre també neix fruit de la meva absoluta fascinació per aquests mons interiors d'aquestes persones diagnosticades i molt estigmatitzades. I jo quan vaig començar a treballar em estava absolutament fascinada i pensava com pot ser que aquestes persones tinguin tant estigma quan és absolutament
interessant, fascinant, aquests mons tan diferents, l'alteritat, jo crec que passa per la diversitat funcional, tot i que no m'agrada gens la diversitat funcional. I aleshores aquesta protagonista, que d'alguna manera també soc jo, està fascinada per aquests paisatges interiors, però per altra banda també està molt exposada i aquest grau intens d'exposició personal li obliga a fer-se moltes preguntes i a interpel·lar-se sobre qüestions com la justícia social, l'ètica de les cures, la distribució econòmica, etc. Llavors, entre aquesta protagonista i els pacients hi ha un intens intercanvi afectiu i aquest creuament de subjectivitats que vagin en una sola direcció, que són direccionals, i aquest canvi en la relació que fa avançar la trama. I si em permeteu, vides lentes, perquè us dic la veritat, tenia un altre títol, però quan vaig guanyar el premi em van dir si vols el premi has de canviar el títol. Llavors vaig dir, cap problema, i vaig estar reminding, recordo, vam estar buscant títols, havia manera, i al final subratllant qüestions que sortien aquí vam decidir vides lentes. Aleshores, vides lentes perquè us dic coses que diu la protagonista. Cada forma es lenta, cada forma es un rodeo. Ese lugar de rara belleza que es la lentitud del mundo de ellos. Una especie de tiempo suspendido como antídoto contra el veneno del tiempo ferozmente fugitivo. Cuánto lo disfruto. Ante la aceleración e hiperactividad que no tolera ninguna extensión dilatada, ellos son unos resistentes, unos supervivientes a la implacable dictadura de la velocidad. Como ellos, yo tampoco tengo prisa. Yo también soy lenta y, por así decirlo, cuido de mantenerme un poco lenta para ellos. Moltes gràcies, Anna. Ara vaig a interpel·lar la Laia. Sota la llum del que esteu dient, la Marta havia mencionat les paraules que ajuden a estirar del fil, per poder cuidar el pap. Hem parlat de les paraules que poden cuidar, però que també poden reparar. I l'Anna també parlava del tema de la justícia social i d'aquest intercanvi afectiu entre les dues bandes, d'alguna manera, de la terapeuta i de la persona que rep aquesta teràpia. Llavors, quan parlem de salut mental, jo és que, clar, potser hauríem d'haver començat per aquí. Quan parlem de salut mental, què és el que preocupa i de què se n'ocupa també el Pacte Nacional de Salut Mental? I com creus que, per exemple, la literatura, com és el cas d'aquests dos llibres, i la cultura en general poden contribuir en aquest benestar? Són dos preguntes. Sí, són dos. Començo veient moltes gràcies. Començo amb els agraïments, sens dubte, a l'escola, a la Maite, a la comissió i sobretot a tots vosaltres. Que m'he integrat entre una vegada. Puc estar asimètrica. Destruint l'outfit per la llei. Doncs escolta, i moltíssimes gràcies a les companyes. Jo m'he llegit un llibre, estic a punt de començar l'altre, i això no és la meva criatura literària, com veieu, però sí que és la vostra, és la de tots. Una mica, això és un pacte nacional. Un pacte nacional vol dir que és un compromís que hem adquirit com a país, és a dir, tota la societat. Això és una mica fruit, i ara contestaré les preguntes, fruit del Covid. El Covid ens va deixar poques coses boniques, poques coses bones, alguns aprenentatges, però entre altres coses ens va posar en l'agenda de la pressa i de la urgència i de la prioritat tot el que fa referència a la salut mental. I d'alguna manera ens vam veure destinats, no vull dir obligats, però sí d'alguna manera havíem de donar resposta. I es va fer un pacte nacional. Quan es fa un pacte nacional, jo en aquest cas no soc política, jo soc tècnica, jo soc biòloga, jo estimo la vida, vull dir que no estic aquí per fer tampoc política pública, en aquest cas, jo m'he compromès a tirar endavant això. Un pacte nacional és un acord entre tots els agents socials, econòmics, per tant, aquest document, aquest pacte. Un pacte és un acord, és un compromís conjunt que han fet les entitats que donen suport, els professionals de la salut, les entitats que representen les primeres persones, els familiars, les entitats del sector productiu, les societats acadèmiques, les societats científiques, els sindicats, les empreses, tothom, i ha fet una mica un full de ruta. Això és jo dic que és una carta magna, és una mica un consens que hem fet tots per al llarg de la propera dècada per anar
donant resposta a totes les necessitats que tenim en l'àmbit de la salut mental i mental. Però contestant una mica la pregunta de la Maite, de què parlem quan parlem de salut mental? Quan parlem de salut mental no només parlem de malalties o de trastorns. Jo he agafat una mica algunes definicions que ja sonaven als anys 70, que alguns no havien nascut, de l'OMS, que ja parlaven que la salut mental és una manera de viure que et permet respondre a les dificultats i als canvis de l'ambient, adaptar-t'hi i intentar modificar-lo, l'ambient. Però també pot ser obtenir un coneixement psicològic maduratiu que ens condueix a poder estimar. També podem definir com obrir-se a noves maneres instructives de pensar i de crear. També pot ser exercir una conducta realista i establir les relacions interpersonals tant del propi jo com de la societat on vivim. També pot ser tenir autonomia i unitat mental amb capacitat normativa i fer-se encàrrec de la pròpia vida i de la pròpia mort. I també pot ser gaudir de les satisfaccions que comporta la recerca dels objectius que hom es proposa. Per tant, ja heu vist que quan parlem de salut mental parlem d'una cosa molt profunda, amb molts matisos i amb molta transcendència. Per tant, quan parlem de salut mental, repeteixo, no parlem de malalties o d'absència de malalties o de cuidar malalties, sinó que parlem d'una dimensió humana, holística, que forma part del sentit de la vida. I parlem, per tant, d'una dimensió que cadascú té el dret de viure, amb la interpretació que cadascú, o n'hi ha moltes altres que segurament són tan acceptables o bones, perquè no és bona o correcta com a definició. Però ens agrada molt parlar de salut mental entesa en aquesta aproximació més de benestar emocional. La salut mental fa referència a donar resposta a les malalties, als trastorns, però en general estem parlant sempre de fer aquesta aproximació per aconseguir una mica allò que us acabo de descriure. Per tant, una mica, quan escrivim un pacte de salut mental, tenim aquest compromís de fer-ho de forma integral. Integral vol dir que la manera, la resposta o el camí per aconseguir-ho és fent front a totes les etapes. El que implica promoure la salut, el que implica prevenir, molta prevenció, molta prevenció, molta prevenció, i ho diem en el context que estem celebrant una festa, una celebració, una commemoració, una consciència del Dia del Benestar entre els joves i els adolescents, importantíssim. Quan parlem de salut mental vol dir fer front també a la identificació d'aquests aspectes que poden malmetre la salut mental. El diagnòstic, identificar no vol dir diagnosticar. Diagnosticar és el que fan els metges, els professionals. Salut mental vol dir fer front, donar una resposta terapèutica, assistencial, de suport, d'acompanyament. I l'etapa més important, l'etapa de la recuperació. A vegades ens pot... Aquí tots, en algun moment o altre, tindrem algun trastorn agut, crònic, ho viurem en primera persona, o en segona persona, o en tercera persona, però tots tindrem d'alguna manera, en algun moment, malauradament, de fer front a algun problema, un trastorn de salut mental. Per tant, la part més important no és només quan el professional ens dona l'alta, potser ja no ens mediquem o potser ja no necessitem un acompanyament menys intensiu, sinó quan ens recuperem. I la recuperació vol dir recuperar aquesta plenitud de vida, vol dir recuperar totes les facetes, estar bé amb un mateix, aquestes relacions amb l'entorn que ens envolta i tota la capacitació, poder treballar, poder relacionar, poder complir o redibuixar i reescriure aquest procés de vida o aquest projecte vital. Per tant, recuperar vol dir això. Doncs vol dir que les polítiques públiques de salut mental no són només, sí, una responsabilitat, un patrimoni només de l'administració, jo òbviament represento, si voleu, la Generalitat, sinó que és un objectiu comú i passa perquè realment facin front a totes aquestes etapes. No només ha de ser integral, que impliqui totes aquestes etapes que he dit, promoció, prevenció, identificació, recuperació, sinó que ha de ser integrat, és a dir, que totes aquestes etapes estiguin coordinades entre elles, que no hi ha d'haver una persona, una mare, una família que hagi d'anar ara un, ara l'altre, ara l'altre, sinó que han d'estar totes integrades. I ha de ser comunitari, de tenir present que al final el sistema de salut mental que estem transformant, perquè ja en tenim un, que hem de fer és transformar-lo i millorar-lo, ha de ser comunitari. I comunitari vol dir que no hem d'anar només en l'àmbit de la salut, que ens donin un suport, una resposta, un centre de dia, un centre d'aguts, sinó que haurem d'anar a la comunitat i que part del sistema de salut mental és això,
un centre de dia o una associació, un centre cívic o una biblioteca o altres professionals que estan arreu. Amb això resposo la primera pregunta, si vols després responem l'altra, sí? Si vols fer un parell d'incisos i enganxem amb la segona i amb les tres. A mi m'ha agradat, jo vaig recuperant paraules que es van dient, el tema de la capacitació, el tema de la recuperació, llavors perquè aquesta conversa ja la vam tenir prèvia, la dia avui molt més llarga, i nosaltres havíem parlat sobre aquestes paraules que cuiden que potser podien reparar, no? I vosaltres dos heu començat també parlar una mica de quin va ser aquesta gènesi de les novel·les, que podia ser un acte de supervivència o de denúncia o de reparació, o sigui, en aquest paper que poden tenir la cultura o la literatura en aquest cas, hi ha una part d'això. Però també havíem parlat de la importància, i totes dues novel·les parlen d'això, de la importància i l'èmfasi que posen sobre el diagnòstic. La Laia ha parlat de salut mental, va molt més enllà que no pas un diagnòstic, un trastorn o una malaltia, però sí que hi ha un èmfasi molt gran en totes les novel·les sobre el tema del diagnòstic, que de vegades havíem parlat d'això, que podria ser és necessari, pot ser un estigma, allibera, pot ser una gàbia. Quin paper també, com deia la Laia, té la institució respecte a això? Si s'ha de passejar per moltes institucions i trucar moltes portes, és amb tot el que tens a sobre a casa. Fer tot això, i si més és una persona sola, com és el cas moltes vegades dels casos que apareixen en vides lentes, és molt més complicat. Què podem fer també com a societat de manera integral, no només la Carta Magna que es presenta a la Laia, sinó què podem fer cadascú de vosaltres, no? Pot ser a través dels llibres o... Podria pensar, perquè a més aquí estem els tres estaments que jo em vaig trobar. O sigui, nosaltres érem les persones que no sabíem què estava passant a casa, oi? Què està passant? Perquè jo deia, aquest nen és impermeable a l'educació. El diagnòstic dels metges fins a aquell punt era que jo l'havia tingut de massa gran, que el fill se'n rifava, prenia el peu. No el sabia educar perquè era massa gran. Llavors som els afectats, per entendre'ns. Després hi va haver l'estament mèdic, professional. Vam passar per tot el ventall de diagnòstics, trastorn, primer, no sé, totes les paraules que vulguis trobar, no? Allò, què sé jo, trastorn últim de personalitat, no sé, esquizofrènia no, trastorn límit de personalitat, TDAH, que era un nen amb altes capacitats, no sé, 5 o 6 diagnòstics i no acabava de casar. Finalment vam anar a parar a Sant Joan de Déu perquè el meu fill va dir que volia ser un nen normal. Dic, ostres, ara sí que això, si t'ho diu ell. I aquell va ser un moment en què van entrar uns professionals, que és clar, Sant Joan de Déu et dediquen als nens, potser perquè es dediquen directament als nens, no ho sé, allà el van atendre, gairebé diria d'una manera holística, o sigui, completa, no? Tenint en compte tot, no van estar parlant amb ell, perquè anàvem als llocs i parlaven més amb mi, em passaven unes bateries de preguntes, el seu nen es gronxava als 2 anys, què dic ara? Era absurd, era teatre de l'absurd. Llavors, quan vam tenir aquest diagnòstic, d'entrada ens vam treure un pes de sobre. Home, tenim una etiqueta, ara sabem què podem fer amb aquesta etiqueta, sabem què podem millorar perquè l'etiqueta, diríem, sigui un camí de sortida d'ell. I què va passar? Doncs va passar que l'etiqueta va començar a pesar com una llosa. O sigui, en els protocols mèdics hi ha uns camins que són com uns calaixets per cada una de les etiquetes. Hi ha uns calaixets amb una etiqueta, s'obre el calaixet i llavors farem de la A a la Z d'aquell calaixet. Tampoc hi ha gaire relació entre els diferents estaments mèdics i professionals. Nosaltres llavors podem tenir molt bons records d'alguns especialistes i
sortosament hem oblidat els dolents perquè és igual, però surten en el llibre. En el llibre surten les dues veus. Surt la veu d'aquesta mare que no sap i vol saber, i després surt la veu del fill que sí que sap. El fill sap molt, i surt quan és petit, i després surt d'adolescent, i després surt de gran. Llavors, l'estament, diríem, administratiu, el que són tot el que té a veure amb el fet que nosaltres com a membres de la societat tenim el dret a que cada dia a desenvolupar-nos en plenitud. I quan això no és possible, doncs la societat, i esclar, el govern, les administracions, són els ens visibles de l'administració. Hi ha la EAIA, hi ha la DGAIA, hi ha tot un sistema que no és mèdic, que tracta l'individu en teoria perquè pugui reinserir-se a la societat, perquè pugui ser un membre de ple dret igual que qualsevol altre. I llavors nosaltres també vam tocar aquest terreny i us haig de dir, encara que no ho cregueu, que gràcies a l'administració, el meu fill va poder tirar endavant. És a dir, l'etiqueta que en teoria li havia d'anar tan bé, en el seu cas l'etiqueta va ser una llosa. I quan l'administració va intervenir, o sigui, aquestes persones, els serveis socials, l'EAIA va intervenir, en aquell moment crec que van tractar més el tema com familiar, d'aquest nen com a individu a la societat, però el primer nucli social quin és? La família. Aquest individu, el meu fill, a la família, com si està, no em vull estendre, però vull dir que van ser, en realitat aquesta pregunta que has fet són els 3 camins que vam viure a casa nostra. Sí. Bé, això dels diagnòstics és un tema. A nivell tècnic, nosaltres fem servir uns manuals nosològics que venen a ser com un vademecum. No se't sent d'allà. Ara, se'm sent? Ara, està aquí allà. Sí. Dic que a nivell tècnic fem servir uns manuals nosològics que són com uns vademecums mèdics com el DSM o el CIEM, amb tot un llistat de símptomes i aquests caleixets que tu deies. I el problema d'aquests tractats nosològics és que hi ha conflictes d'interessos constatats, no per mi, sinó per exemple, la revista The Lancet, amb les indústries farmacèutiques, o sigui, no són neutres. I, per exemple, en 70 anys s'han triplicat les malalties mentals. Curiosament, amb 2 franges de la població que són les més vulnerables, que són els infants i la gent gran. A vegades dèiem, bueno, el drogado preventivo és el futur. Coses així les he sentit jo. Dit això, normalment per què et serveix un diagnòstic? Per saber de què parlem, de nosaltres. A mi el diagnòstic m'és igual. En general no és massa important. Una persona que té un diagnòstic no té res a veure amb una altra persona que té aquest mateix diagnòstic. Però sí que són com grups familiars que ens serveixen per entendre de què estem parlant, sobretot entre nosaltres. Normalment, el procés d'una persona amb el diagnòstic és una mica com tu has comentat que va ser el teu fill. En un primer moment és alliberador, però després aquest diagnòstic acostuma a agafar unes dimensions molt grans i la persona s'identifica totalment amb el diagnòstic. Aleshores s'ha de fer molta feina amb l'autoestigma en més de l'estigma. Per mi és molt important actualment no només fer un diagnòstic de la persona, sinó tenir super en compte la perspectiva interseccional. Més amb els grans problemes socials que estem tenint. No és el mateix una persona de classe mitjana diagnosticada que una persona diagnosticada que a més és dona, que a més és migrant, que a més és musulmana, que a més té problemes de tòxics i que no té llar. Tots aquests eixos no són exclusivament sumatoris, sinó que són exponencials. Aleshores, a mi ja un diagnòstic no em diu res, i hem de mirar no només la família, sinó
tot el context per poder treballar entre xarxes. A més, hi ha una separació superartificial entre la xarxa de salut mental i la resta, que no obeeix a la complexitat del ser humà. Nosaltres ho vam veure fatal, perquè el diagnòstic el va treure de l'entorn normal i el va precipitar al grup dels losers, dels perdedors, dels que no faran mai res a la vida. I la seva desesperació va ser viure amb aquesta consciència que ell no tenia prou vàlua, que ell no era prou digne per viure igual que els altres. I això, per exemple, l'escola d'educació especial no ho va alleugerir, al contrari, encara hi va sumar més dolor, perquè ell com a autista anava a una escola principalment amb persones amb autisme, això també surt al llibre, clar, ella ho ha dit, el diagnòstic és una manera de parlar entre els professionals, no hauria d'abastar tant el que és l'individu. Per què? Perquè ell anava amb altres autistes. Clar, a veure, és que cada persona és un món i cada autista és un món. I esclar, allà hi havia autistes que es diuen profunds, que no són cognitius, no són verbals, no són molt limitats, i després hi havia superdotats, hi havia nois capacitatíssims. Ui, aquest de superlat no m'ha sortit. I llavors tot aquest mancall, clar, ell anava a l'autobús, a l'autocar del portal legal, anava amb nens amb qui ell no podia fer res, no podia comunicar de cap manera. Llavors es va començar, part del problema va ser justament portar-lo a una escola que en teoria l'havien d'ajudar. Sí, Laia. Jo totalment d'acord amb una de les companyes, savis, totalment d'acord. Faig una mica un apunt. El 70-80% dels problemes de salut mental tenen causes no biològiques. Per tant, són uns condicionants que efectivament responen a causes econòmiques, socials, culturals, ambientals. I això és realment important, perquè les solucions les parlem també, no són medicamentos, sinó que són d'acompanyament de molt diferent naturalesa. Això per començar. Dos, les institucions. Jo vull que fem un exercici de memòria històrica, perquè fa 20-30 anys, si voleu, a finals del segle XX, encara parlàvem de l'Hospital de Sant Boi com el manicomi, o el Boquero, o alguns de nou encara no sabeu què és. I dèiem que n'hi havia més fora que dins. Ara l'objectiu és que n'hi hagi més fora que dins. Aquest és l'objectiu, en el sentit que avui en dia ja parlem d'hospitals de salut mental, però que totes les polítiques i els objectius és cada vegada més poder tractar les persones, que no els pacients, en el seu entorn natural i en un procés de desescalada. És a dir, hi ha un moment que hi ha una agitació, hi ha una necessitat perquè hi ha un problema greu agut i es necessita un ingrés en un hospital, però després si pot anar a l'hospital de dia no cal que estigui ingressat en un hospital d'aguts, si es pot atendre en un centre de salut mental, un centre d'assistència o un centre d'addiccions, doncs no cal que estigui en un hospital de dia, i així en desescalada, si es pot ser una atenció domiciliària o una atenció a l'escola, és a dir, en el seu entorn més natural. I això és una mica la generalització que estem fent. Aquí volia fer una altra reflexió, i és que fins ara, fa poc, a l'inici del segle XX, qui feia, qui atenia totes aquestes necessitats? Ordres religioses o entitats no governamentals, moltes vegades de l'ordre del voluntariat, i per tant no estaven professionalitzades. És a dir, tenim una democràcia que tampoc no és tan antiga, per 5 dècades si voleu, però que no teníem això incorporat en les polítiques públiques col·lectives. I per tant encara anem a una inèrcia de que hi ha hagut unes entitats que són d'elles que han anat fent aquesta funció. Però cal professionalitzar-ho moltíssim, perquè estem davant d'un sistema que està molt atomitzat. Potser hi ha 500 proveïdors de l'àmbit de salut mental, entitats que donen suport, que tenen, si vols, la tutela, la curatela, etc. Estem parlant d'un entorn que és molt difícil, encara que hem de fer moltíssimes transformacions i sobretot el ideari col·lectiu. Jo volia remarcar però una cosa molt important, i és que el primer dels eixos fa referència a l'empoderament
la persona i els drets de les persones. En aquest sentit, l'Organització Mundial de la Salut, amb qui s'inspira això i molts dels altres països que han fet apostes així molt transversals, parla de les convencions dels drets humans i especialment de les persones discapacitades. Discapacitat no és sinònim de salut mental, tots els problemes de salut mental no comporten discapacitat. Però dit això, es parla molt dels drets. Abans moltes vegades de seguida, la institució ja pren decisions i ara no. Les persones tinguin o no salut mental o discapacitat han de poder portar al màxim l'extrem de que prenguin decisions, perquè n'hi ha moltes que tenen decisions. Moltes vegades ho hauràs de fer diferit perquè no pots prendre la decisió en el moment que està la persona agitada en una crisi, ho has de diferir, i has de decidir una mica com voldrà ser tractada, si vol ser medicalitzada, a quina persona trucar, on vol que la portem, on no vol que la portem, si vol ser intervinguda a nivell mecànic o no, etc. Per tant, comencem ara una etapa nova en la que es basarà molt en els drets a suports. Eliminem ja el que eren les tuteles o les curateles en el sentit que una institució, les institucions que són tots plegats, sinó de parlar dels suports que necessita tothom per dur-lo al màxim de les seves capacitats. Jo crec que això també és important anar trencant aquest estigma amb el que són les institucions. Jo volia canviar una mica el terç. Dues cosetes. Al fil d'això que estaves dient, d'aquests itineraris on el que és més interessant és la desinstitucionalització de les persones, és a dir, si poden estar en un hospital de dia no han de fer un ingrés total, si es pot fer una intervenció domiciliària molt millor. Hi ha un munt de persones que fan un recorregut per tota una sèrie de dispositius. Aleshores, una mica també aquest llibre volia reivindicar la figura d'aquestes persones transversals, aquestes figures d'acompanyament transversal que són absolutament imprescindibles. Si no hi ha una persona que recull les intervencions de les entitats, que cadascú té molt clar el seu trosset, a l'hospital de Lleida són 3 tipus, fan tal, després van a si hi ha una persona que no ajudi a la persona usuària a poder entendre les intervencions i que siguin digeribles, que sàpiga com utilitzar les diferents institucions i que el seu tractament tingui un fil conductor. Si no tenim aquestes figures, tota la feina que es fa no serveix de res. Això és el que penso jo. Per nosaltres això ha estat definitiu i forma part d'un tema que sí que volem parlar, que és la soledat. És que aquí anava. Jo ara volia fer una mica un canvi de terç perquè te la dono jo, que no m'esteu fent ni cas. A veure, jo he dit que m'he dit dues coses. Sí, la segona. La segona és que, en efecte, estem superimmersos en la... Ella sí, jo no. Això és com una classe. Hi ha gent que vol sempre... No, elles són les potes, però l'Anna deixa l'Anna que digui la segona cosa i jo després faig la pregunta i ja xerreu. Jo només faig preguntes. Sí, en aquesta època dels quality rights, la que estem, només vull dir que crec que tots els tècnics són superenfocats en els quality rights, però que malauradament hi ha moltíssims reductes sobre els quality rights, ni right, ni left, ni res, o sigui, ni quality. No hi ha drets. Per moltes persones no hi ha cap mena de dret de res. Llavors, i ara... Molt bé, Anna. Jo volia canviar una mica el test, però seguint el mateix fil, que és, perquè clar, el títol de la taula rodona era Dones, literatura i salut mental. I fins ara hem parlat molt de salut mental, però ens falta una mica els altres dos. Llavors, quan parlàvem al començament sobre el rol de la literatura i el rol de la cultura en respecte a la salut mental, i també parlant de literatura o l'enteníem com resiliència, per una banda, però també resistència. I durant segles, tot aquest patiment que deriva de la salut mental, bàsicament ha estat suportat per les dones. Llavors, les dones se les ha llegit com a histèriques, també com éssers fràgils i també com un desordre, no gaire organitzat.
Llavors, tanmateix, en els 2 llibres que vosaltres heu escrit, parleu d'aquesta immensa solitud de les dones davant d'un trastorn mental. En el teu cas és la de la mare, i en el teu cas la terapeuta és una dona també, però dels usuaris amb el que tractes sí que també hi ha una majoria de dones, que també va molt lligat amb el que comentaves abans, ja que s'ha estat parlant dels drets i de tots els eixos transversals, totes les circumstàncies al voltant de la persona. Jo crec que són 2 casos diferents. Aquí parlem més d'uns temes més, el que comentaves tu, que pot haver tota una qüestió d'una dona, si és musulmana, si és migrant, si és tal, i en el cas del llibre de la Marta és més una unitat familiar. Tenim les 2 perspectives. La pregunta seria, m'agradaria que en parlem especialment de les dones que cuiden, i perquè també les mares, d'alguna manera són les mares que desenvolupen un llenguatge emocional i verbal, si ho fan de manera diferent dels pares, si és un cas familiar amb la família estereotípica de la figura paterna, figura materna, i també en el cas, quan parlàveu de diagnòstic, perquè això era un tema que havíem parlat també, si hi ha també un biaix de gènere, de vegades. Si aquest també és un altre afegit al que comentava l'Anna. Qui vol començar? Jo? Encara dubtaré. Però m'agradaria això que centréssim una mica en el paper de les dones i potser en el de les mares. Sí, la paraula és solitud, o soledat. No són sinònimes, però és igual. Però és perquè, per una cosa que acaba de dir l'Anna, que és, com que tot està tan atomitzat, ella també ha incidit en això. Està tot tan atomitzat que tu vas d'eroles a pilats. Si vosaltres, a serveis socials, jo crec que el primer estament, o sigui, el primer lloc on ens haguessin hagut de quedar ja com una mena com ara de mare putativa, que una persona que et va acompanyant i això, hauria pogut ser serveis socials. No ho sé, jo no n'entenc, però hi hauria d'haver hagut una persona que ens hagués anat acompanyant, perquè clar, jo em vaig trobar molt sola, picant a portes, i enviava el meu marit, saps? I ell amb la bicicleta i li deia, escolta, mira, he trobat una adreça, i no sé, arribava allà, picava a la porta, li sortia un segurata i li deia, vostè què fa aquí? Això no és un organisme, sí, però no hi pot arribar pel carrer, vostè ha d'arribar aquí derivat. Llavors arribava ell a casa amb la cuenta a les cames, que hi hem d'anar derivats, i però qui ens ha de derivar? Saps? O sigui, ens vam trobar en un atzucac, allò era impossible, i per això potser també el nostre fill va desenvolupar una fòbia irredenta a l'estament mèdic, a tot arreu. Ell es vol cuidar a ell mateix, la prova és que ell el que procura és mantenir-se molt sa, és molt esportista, fa unes dietes molt estrictes, ahir va quedar amb un amic, ell es duia els seus tàpers amb el dinafè, ell porta un munt físic molt potent perquè sap que per dintre és fràgil, i perquè sap que no es prendrà mai una pastilla, ja no ho farà, perquè clar, jo anava a un metge, li receptaven no sé què, nosaltres li dèiem et trobaràs molt bé, si prens aquesta pastilla et trobaràs millor, ell deia no, es va estar prenent fins un dia que va dir prou, no prenc més pastilles. Llavors, la mare, fixa't, en l'escola, clar, nosaltres parlem d'un autista. Si una persona necessita que li posin paraules a disposar, tria-les, és un autista. Perquè com que està en el seu món, les sensacions, les emocions les té igual que un altre, però li manquen les paraules. Jo, mira, per aquelles coses de la vida, a mi de paraules no me'n falten, i crec que això en el meu fill ha estat més un favor que no un inconvenient, saps? Perquè fins i tot vull dir pecada massa. Llavors, en l'escola on ell anava eren 42 nois i 7 o 8 noies per aquest biaix de gènere, perquè una noia calladeta, tímida, amb les seves rareses, és més acceptada que no un noi amb les mateixes circumstàncies.
Ara bé, qui anava a les reunions? A veure, pensem. Qui va a qualsevol reunió de No, jo hi anava l'escola, cada setmana, perquè durant els 4 anys de primària tots van confiar molt en el progrés del nostre fill. Cada setmana jo anava a veure la mestra, que no era la tutora, o sigui, anava a veure la mestra, segons com la tutora, perquè era una escola que es deia, era una unitat mèdico-educativa, per tant hi havia una part mèdica, per tant a l'escola hi havia un psiquiatre, i després hi havia el psicoanalista. Per tant, jo podia anar a veure cada setmana 4 persones. En teoria actuaven conjuntament. Jo, no sé, veient els resultats, no sé, quasi m'ho qüestiono. Però per dir, estàvem sols perquè estava tot massa atomitzat, hi ha un biaix de gènere claríssim i després les que posen les paraules i s'equivoquen són les mares. Ens equivoquem perquè no sabem de què estem parlant. L'estranyesa que sentim fa que diguem una mica a vegades allò. Jo deia, és que jo crec que ells, els metges, creien que la que estava tocada del bolet era jo, que ho estic. Però no per no saber que a la persona que més estimo al món, que és el meu fill, que no la puc consolar o que no la puc ajudar, que això és terrible, que tu no puguis consolar el teu fill. A veure, qui l'ha de consolar si no el consoles tu? Qui? El portaràs a la veïna? No. El cangut? No. L'has de poder consolar tu. Per tant, la soledat en la que vaig viure és aquesta. Realment, trobar-me sola a tot arreu. Anna, podries dir una cosa? Em sap greu. Bueno, tu que hi eres. Però perdona que no ho dic, el teu llibre ja molt abans de la taula rodona, perquè el vaig llegir fa com a mínim 2 anys vaig llegir aquell llibre. I em va impactar molt el teu paper d'acompanyant, que jo vaig pensar, per què no he tingut jo aquest acompanyant? El de la protagonista. De la protagonista. El de la protagonista. Són novel·les, recordem que són novel·les, no són llibres d'autoajuda. Això ho tenim clar. Has sentit de parlar, jo me'n recordo quan vaig començar a treballar, que deien molt de madre fàlica i padre ausente. I el madre fàlica i padre ausente. Llavors el padre ausente... Encoratjador. El padre ausente, a més, estava tenyit de cap color perquè com estava absent. Però la madre fàlica no m'agradava massa. Sí que hi ha un biaix de gènere claríssim i us dic cosetes. Per exemple, un soldat quan torna de la guerra i se li diagnostica un trastorn d'estrès posttraumàtic és un heroi. Una dona quan mostra la seva ràbia és una histèrica, encara ara. Si una dona va a un metge de capçalera i està amb problemes d'ansietat, és més probable que surti una caixa de diazepam o una benzodiazepina que un home a qui se li faran més proves diagnòstiques i se li dirà que faci esport. La capacitat de ser mare es posa en entredit si tens un problema de salut mental. La capacitat de ser pare no tant. I els diagnòstics de TEA i TDAH s'han fet en homes, deixant de banda la diferent presentació dels símptomes en dones. I ja no parlem de l'imaginari col·lectiu de problemes com la fibromiàlgia i la fatiga crònica. En qualsevol cas, les dones, tal com dius, són bastant les encarregades de la gestió emocional i moltes vegades de posar paraules allà on hi ha silencis o hi ha absències. I per tant són més susceptibles de patir el síndrome de la cuidadora cremada. Això es va veure molt al confinament, les dones van assumir dobles o triples jornades. I de totes maneres, per mi és molt interessant tota aquesta nova onada que parla de la col·lectivització del benestar. Per mi és un terme clau tant en la salut mental comunitària com en el feminisme actual. És a dir, allò que ens passa a les dones no és un problema individual, sinó una resposta a un context social, polític, econòmic, laboral, etc. Quan diem estic deprimida, quan les dones diem estic deprimida, sovint estem dient estic esgotada d'un sistema que no em deixa descansar. I passar del jo a nosaltres és el que anomenem
col·lectivitzar és el que ens fa fort, o sigui, passar de la patologia concreta al context, sobretot si creem xarxes, que això les dones són molt bones, és fantàstic. Jo, s'estem ja apropant ja a l'horeta, voldria recollir una mica la Lídia. Tornaré a la pregunta, a la segona pregunta que t'havia fet, que no m'ha acabat de contestar, i que segurament també recollir una mica tot el que hem estat dient. I després us faré una pregunteta molt simple a les tres. Llavors, com creus, en tot això que hem dit, com la literatura o la cultura pot ajudar a crear xarxes, per exemple, a fer un tractament més integral de tots aquests processos que s'han de fer i abordar aquesta soledat, especialment les de les dones que són les que estan fent-se càrrec d'aquestes cures. Molt bé, era sobre el paper de la cultura. Doncs sens dubte, la cultura, i diem cultura en qualsevol forma i suport, literatura, que és el que ens ocupa, i elles en parlen millor, però parlem d'art, o parlem de cinema, o parlem de qualsevol manifestació i suport artístic, sens dubte té un paper clau en la protecció, en la prevenció, en el tractament, o parlem de salut mental. És a dir, permet, d'alguna manera, ser un bàlsam individual i col·lectiu de connexió amb altres persones, de sentir-se, de tocar la fibra realment i poder fer sentir la gent un sentiment d'identitat envers una mica una col·lectivitat. És a dir, en un moment en què, com deia la companya, anem tots tan accelerats i no perdem atenció al que ens envolta i al gaudir del que ens envolta, la cultura moltes vegades pot ser un entorn en el qual tractar individual i col·lectivament per realment promoure aquest benestar. Us poso alguns exemples. Jo he treballat molts anys al Vall d'Hebron i dones que han estat víctimes, en aquest cas, de violència i de gènere i que viuen en centres. Davant d'una bata blanca, davant d'una institució, bloquegen. Són incapaces no d'obrir la boca i donar paraules, de mirar els ulls, no poden. Però n'agafes unes quantes, un grupet, i te les emportes al manac i les assentes davant d'un quadre, i en el moment que han de descriure el quadre, una diu «Ese hombre viejo», i l'altre diu «No és viejo, és més joven que mi hombre», i no s'han adonat i han començat a parlar. I de cop i volta totes veuen referències, perquè una es fixa en les fruites, que són la seva cultura, i diu «Quan jo era pequeña», i ens es posa nostàlgica, i explica la seva vida, i algú l'escolta i se sent a gust perquè l'altre l'han escoltat, i l'altre explica que esa roba mi madre tejía, no sé què, no sé què. Doncs bé, l'art ha desbloquejat. Ha fet que persones que compartien una cosa que no podien posar paraules, de cop i volta, allà, fora del context, un terapeuta pot estirar el fil col·lectiu, individual, i ajudar a sanar, o ajudar com a mínim a tractar aquesta. Això funciona amb l'art, això funciona amb la música. Persones que en la vida han tingut accés a unes classes, a treballar la veu o no sé què, de cop i volta els poses un bongo o qualsevol instrument de percussió i no saben expressar en paraules, però tots es sincronitzen. De cop i volta estan formant part d'una cosa col·lectiva. I a darrere hi ha uns professionals que parlen de temes de musicoteràpia i poden conduir, i poden tractar. Però parlo de coses molt més generalitzades, aquests són dos exemples de tractar una miqueta si voleu una patologia o un problema més agut, més crònic. Però fa 18 dies el país ens vam adherir, crec que amb encert, a una, no vull dir prohibició o limitació, perquè això de prohibir no hi crec massa, que els nostres joves, menors de 16 anys, no utilitzessin les xarxes socials. Doncs què els hi posem entre mans? Com es relacionaran? Com s'inspiraran? Com crearan? Quins referents tindran? Doncs els haurem de donar alguna altra cosa. I per tant, aquí, donar-los una altra cosa vol dir que segurament els haurem d'omplir, donar uns carnets de bonos culturals o de fer qualsevol altra activitat. Tothom té molt clar l'aliança i el binomi esport i salut, i esport i salut mental, perquè crec que en aquesta sala ningú pot posar en dubte que fer activitat física cuida l'organisme, el sistema immunològic, cardiovascular, etc. La cultura té exactament el mateix efecte, ben utilitzada, ben aprofitada, també serveix per guarir, per cuidar i per sentir-se millor. Per tant, sens dubte tenim la sort que vivim en un país amb una riquesa extraordinària de patrimoni, museus, biblioteques, literatura, art, cultura, festivals, música, patrimoni físic i material, vivim en un país extraordinari i sens dubte el que hem de fer és això, posar-ho a disposició.
Els CAPs, jo aquí hi ha una companya que vaig conèixer quan vam tenir un fill, i ens van dir al cap la llevadora, vinga va, al pariopero, a fer les classes aquelles. I això va teixir xarxa, va teixir amistats que ens vam tornar a veure a la Schlecker, però també a la guarderia, a l'escola, als instituts, a la farmàcia, etc. Doncs una mica el mateix amb les biblioteques. Les biblioteques fa 20 anys prestaven llibres. Avui en dia les biblioteques han de ser temples, una mica espais francs on poder relacionar-se. Són refugis literaris, refugis climatològics, però també espais una mica. Per tant, jo, convençudíssima que la cultura té un efecte extraordinari i un impacte en l'àmbit de la salut mental i el benestar emocional, sens dubte. Moltes gràcies, Laia. Doncs jo voldria dir dues cosetes abans d'acabar. Primer, els demanaré amb elles, ja que hem parlat de les paraules que cuiden, doncs potser hauríem de posar paraules allà on hi havia silenci, no? I el que sí que voldria saber quina és la paraula que us cuida a vosaltres. I mentre us la penseu, si no us l'heu pensat, a vosaltres també, ara farem un joc. Suposo que heu anat veient com la Maria ha anat posant les parauletes que anaven dient. Doncs us demanarem també a vosaltres que escriviu la vostra paraula utilitzant aquell codi QR. O si no, podeu entrar al menti.com i teniu el codi. I mentre feu això, elles poden dir les seves paraules que cuiden. Obrirem també un torn obert d'intervenció si voleu preguntar-los o comentar alguna cosa. I abans que m'oblidi, perquè algú ha de marxar a corrents perquè té classe i hem de fer coses, tant el llibre de la Marta, Planeta Mar, com el de l'Anna, Vides Lentes, el llibre ha tingut la gentilesa amb la Laura de venir i els té allà per si algú els vol comprar i vol aprofundir en aquestes dues novel·les que són meravelloses. Jo no les he llegit les dues, si són. Quina paraula us cuida? Perdona, però en tinc dues, perquè una és la que em cuida a mi, que és el consol. La paraula que em cuida a mi és el consol. És el consol que rebo de les amigues, sobretot. Jo crec que sense amigues no hauria sobreviscut. Més que, a veure, ja la família sempre està allà, però és com la primera instància que tens és obrir-te a una amiga, que consti que l'amiga no és psicòloga i la psicòloga no et consola, però jo crec que la paraula que a mi em cuida i em cura és el consol que trobo en les meves amigues. Aquesta és la que em cura a mi. I després hi ha la que jo necessito, o sigui, la que jo reivindico, perquè el consol és com particular. El que jo reivindico és una altra paraula, que és la paraula respecte. Respecte a l'altre, ja no vull dir a la diferència, respecte a l'altre, perquè és el primer pas per poder tenir compassió, o sigui, aprendre a compartir els sentiments, les emocions, el malestar d'aquella persona. O sigui, consol i respecte. Aquest és el blanc. Vinga. En tinc una, és molt fàcil, és comunitat. Estem davant d'un repte molt complex que requereix de solucions molt complexes. No seran solucions ràpides, que hem arribat al llarg de molt de temps i les solucions i els resultats no seran ràpides, però una mica aquest precepte que tots coneixem que per educar un nen es necessita una tribu, no? Doncs exactament el mateix. Una mica això només ho farem si com a comunitat desestigmatitzem, com a comunitat ens comprometem. Vull dir, això no val només de que la Generalitat posi polítiques perquè s'incorpori un 3% de persones amb discapacitat. Sí, és igual, sí, d'acord, però també passa perquè tots els empresaris d'aquest país tinguin clar que la diversitat és un actiu molt positiu i que la diversitat és riquesa i que sempre toca una muñeca o una pelota, vull dir que hem de contractar tothom, vull dir, per tant, comunitat. Jo en tinc unes quantes. No. A veure, la paraula que potser m'ha cuidat o amb la que em sento identificada seria la mirada. La mirada sobre el meu també era la mirada cap a l'altre, la mirada que em transcendeix, mirar l'altre.
També seguint la teva línia, Laia, més els vincles, i ara estava pensant i dic, lo voy a decir, és naïf i cursi, però la dolçor. Una mica d'amabilitat, per favor. Les coses dolces, amables. Molt bé, doncs moltes gràcies. Va fent més gran, la paraula que té més... No hi ha vots, perquè no comptem, i no és una competició, però queda maco. Obriríem el torn obert d'intervencions. Si teniu alguna pregunta, algun comentari... La Montse té un micròfon per allà. Ningú vol dir res? Encara que sí per felicitar. Mira, sí, aquí. Com estem a Barcelona, volia saber si el títol del llibre de la Marta s'ha relacionat, jo parlo morat, com a exprofessora d'EOI parlo morat, si el títol del teu llibre s'ha relacionat amb una escultura de la Via Olímpica que es diu Marc. Davant de la Torre Mafre hi ha una escultura. Sí, i què representa? I el títol és Marc. Llavors tu tens un noi dins d'un mar. Jo puc respondre, si voleu, perquè conec la història d'aquesta escultura. Sense saber-ho. O sigui, un noi dins d'un mar. Aquesta imatge de la metàfora que tu vas explicar. Exacte. Perquè no inventem res. No hem inventat res en els darrers 2.000 anys. El que fem és repetir. La Marta ha explicat abans l'origen del títol, però la Laia sí que sap el... Aquesta obra és una escultura del Robert Llimós, que és un pintor, un artista viu, que malauradament tenia el seu únic fill, es deia Marc, i va morir la matinada de Sant Joan, tornant d'una rebella que va ploure i es va morir. I llavors és una obra negra en què el Marc traspassa. I llavors té uns fragments de colors, i és un marc, és una silueta que no es veu si és un home o una dona, que traspassa aquest gran marc. I llavors, quan saps, pots quedar amb la lectura que cadascú fa aquesta interpretació i no ho saps, quan saps la història, buf, veus que és una història de traspàs, és un homenatge perquè és negre i uns colors de vida. És aquesta obra. És que en el meu llibre, el meu fill que es diu Marc, bueno, no tinc un feig, aquest Marc del llibre, Planeta Marc, en el moment que ell trenca el marc, no? O sigui, que és el mateix. És que, clar, els símbols de la nostra cultura són sempre aquells. I potser el mèrit que tenim quan ficcionem, amb la literatura, potser el mèrit que tenim és com els fem servir, no? Com ho expliquem, perquè la història en si ja és aquell. O sigui, fixeu-vos que jo no sabia res d'aquesta escultura, és que és idèntic. O sigui, igual veig l'escultura i dic, ja no escric el llibre. Algú més? Podria comentar alguna cosa? Sí. Jo volia dir, jo he trobat a faltar aquí, sobretot alguna dona que no fos la mare, que no fos la terapeuta, que no fos la persona de l'administració que mou els fills, sinó que fos la que representés realment tota aquesta parafernàlia que hi ha muntada al voltant de la salut mental. Què entens per parafernàlia? No, jo entenc que em falta... No, és que no ho veig. Jo entenc que hi ha persones que han fet circuits que s'han trobat capats o que quan han fet un ingrés hospitalari de la seva voluntat o que s'ha trobat que sent mare li han dit que no puc fer un in vitro, per exemple. No sé si ha passat o no ha passat, però podria ben ser passat. I a mi m'agradaria haver vist una miqueta més aquesta representació. Una primera veu. Una primera veu, exacte, és la primera veu, que és la que crec que sembla que s'està parlant sempre de la salut mental, molt des del fora. I el que no s'escolta és el que l'està vivint a dins, que està encara molt més perdut que la mare. Però veus que aquí hi ha una gradació, que és dones, literatura, i dins de la literatura, o sigui, dones que escriuen i el que escriuen és sobre salut mental. Això que tu dius, vaja, hauria estat imprescindible, però potser hauria agafat ja, no hauríem pogut parlar ni de dones, ni de literatura, ni de salut mental, perquè això
això que tu planteges seria potser un altre... està a la base del disgust d'alguna manera. O sigui, el Pacte Nacional de Salut Mental crec que, potser hauries de parlar tu perquè crec que és el que intentarà, el que intenta, però tant ella com jo, clar, estem com a l'altra banda. No, o sigui, jo no ho estic criticant, estic dient que m'haguera agradat saber-hi una veu com ara l'estic dient jo des d'aquí. Jo, si vols, et puc explicar com va originar-se tot això. O sigui, això, dintre del marc del 8M, l'any passat, uns quants de profes de l'escola, de diferents departaments, van pensar que potser, tret el dia 8 de març, no fèiem res més. I llavors van dir, volem fer més coses. Si us heu fixat, hem penjat diverses activitats que aniran circulant tota la setmana. Algunes són més simbòliques que d'altres i, en principi, també dintre de les aules volem anar fent coses. Llavors, vam aprofitar que dintre d'aquesta setmana era el 2 de març, era el que he dit, el dia del benestar de la salut mental dels adolescents, i vam pensar, mira, doncs podríem intentar connectar tot el tema del 8M, de les dones, amb un tema de salut mental i casualment ens coneixíem i existien aquests dos llibres. I com que nosaltres som una escola realment de llengua, perquè clar, no us oblidem, nosaltres aquí el que hem de fer és llengua, doncs vam trobar que era un eix molt maco poder unificar el que és la llengua i la literatura, que la literatura més és una cosa que nosaltres fem servir molt i és curricularment part del nostre currículum, sobretot en tots els nivells. I vam pensar que el tema de la comunicació, la llengua i la literatura havia de ser central, el tema de les dones havia de ser central i havíem aprofitat que la nostra comissió era d'igualtat i diversitat i no havien tractat encara res del tema de la salut mental. I ens encaixava tot en aquesta setmana. Però clar, nosaltres no som ni un centre de cap dels que han parlat elles, som un centre, som l'Escola Oficial d'Idiomes. Llavors ho hem de centrar en el que és el nostre tema, que és la llengua, la literatura i la comunicació. I clar, podríem haver fet raó, o sigui, hauria estat fantàstic, però potser això hauríem de fer unes jornades i una altra cosa, però avui era com un tastet simbòlic dintre del que és el nostre terreny més, que són les llengües. Sí, digue'm. Per la meva experiència professional i individual, aquestes xerrades les pots trobar sempre, tot l'any, no solament en el teatre, sinó també les xerrades que fan les comunitats de veïns. I participen molt, per exemple, jo visc a Sants i és molt actiu tota la qüestió social, de totes les dones africanes, dones musulmanes, tot això, i el centre cívic de Sants o d'Hostafrancs és d'un ventall molt, molt interessant en tots els aspectes perquè tu t'apropis al seu pensament i a la seva cultura. Gràcies. Bé, algú voldria... Sí. Gràcies. És que tinc la... Hola? Molt bé. No fuig. Jo és que tinc una veu molt baixa i amb el micro m'ajuda. Jo abans de res agrair-vos moltíssim aquesta xerrada, aquest intercanvi, perquè jo crec que el que fa i el que desperta aquestes preguntes és la inspiració, la invitació a reflexionar. Llavors us vull agrair moltíssim els diferents casos, les diferents perspectives, penso que són molt inspiradores. A mi m'agradaria preguntar-vos, en general, tots els que treballem en temes d'inclusió i exclusió, ens trobem sovint que només els afectats, o els que tenim algun familiar, potser de primer o segon grau afectats, són els que realment estem mirant aquests temes d'inclusió i despertem aquesta empatia. I em pregunto, he posat la paraula empatia allà, en principi, com creieu que podem arribar a que aquesta empatia arribi no als afectats, ni als de primer i segon grau, sinó a la comunitat en general? I com pot la literatura, en aquest cas, influenciar
aquest virus de l'empatia, perquè realment spreads. Com? Per realment abraçar la diversitat, perquè si no és en aquestes associacions de veïns, que són col·lectius diversos, o sigui, no veiem aquesta diversitat acceptada, respectada, empàtica, més enllà dels col·lectius específics o de les etiquetes específiques o dels graus específics. Com creieu que es pot arribar a promoure aquesta empatia i com la literatura podria fer? S'ha de començar a l'escola. És que tot, jo he viscut aquest procés des del naixement del meu fill fins ara, que és un noi jove, és gran, llavors, a part del diagnòstic, ell va patir bullying tota la seva vida. Llavors, patir bullying dels companys, a tot arreu, a l'escola, al futbol, a les activitats extraescolars. Això és perquè fins i tot a l'escola d'educació especial, ja és en tema. Bé, faria humor negre i no per cas, però l'escola i sobretot el mestre, i avui en dia el mestre està tan desprestigiat que jo veig estar tot a la base, veig un mestre desesperat, desmoralitzat. Llavors, uns pares que es cruspeixen al mestre, perquè els pares creuen la versió del fill. Aquests nens que diem que les versions dels quals els pares avantposen a la del mestre, aquests nens són futurs instigadors de bullying. Perpetraran bullying aquests nens, perquè tenen la síndrome de l'emperador. Al seu voltant hi ha súbdits i ells són l'emperador. Llavors, per mi, a la base de l'empatia hi ha el respecte, perquè l'empatia és un pas posterior. L'empatia ja és com la compassió. Primer hi ha d'haver-hi el respecte, i el respecte que tu tinguis una malformació, que siguis d'un altre color respecte a qui, no? Perquè hi ha més xinos que europeus, o sigui, és que no sé de què estem pensats. Per mi és això, la base és fonamental, és l'educació. Però l'educació, jo crec, perdó que ara intervinc també, no és només l'escola de primària, vull dir, quan estàvem parlant ara, i això jo vull unir una mica els dos comentaris, o sigui, la voluntat que teníem nosaltres de fer aquesta taula rodona precisament és fer una visibilització, posar-ho sobre la taula, parlar-ne obertament, poder compartir-ho, o sigui, amb elles tres, però també amb tots vosaltres. I jo crec que són aquestes accions, i com deia, la pregunta que m'ha anat contestant transversalment una mica durant tota la taula rodona, tot el tema de la cultura, l'art, la música, la literatura, són molt importants. Els que sou alumnes de l'escola ho sabeu perfectament que nosaltres no anem amb la gramàtica a la mà tot el dia. Vull dir que tot el que intentem fer és un ensenyament significatiu i els textos que normalment fem a classe estan molt escollits. I nosaltres ja ho tenim marcat, els professionals, dintre del currículum, i què és el que hem de treballar. Llavors, quan portem un text a classe o se'l donem per llegir, no és casual que sigui aquell text i no un altre, perquè clar que hem d'aprendre la llengua i hem d'aprendre paraules, però ho podem fer mirant uns textos o uns àudios, uns vídeos molt determinats i podem engegar, hem de parlar de coses i hem de parlar de coses que ens interessin i doncs sí, acabem escollint i per exemple escollir aquests llibres no és casual. Llavors jo crec que és, a part d'un acte simbòlic com el d'avui, perquè no deixa de ser un acte simbòlic, és en el dia a dia, jo crec que cadascú de nosaltres els profes ho fem a l'aula, estiguem ensenyant o fent docència amb adults com si som els de primària, però jo crec que tothom ho pot fer dintre del seu àmbit i és aquest, si no fem actes públics de vegades jo crec que està bé fer aquest tipus d'actes públics perquè poden ser una espurna d'alguna manera que pugui engegar alguna cosa més
no? Però són els petits del dia a dia, penso jo. Només una comparació que té molt a veure amb una EOI. He dit l'escola, perquè això és com créixer monolingüe o, com deia el meu cunyat, polidiota. O sigui, si tu creixes amb 2 o 3 llengües, ja tindràs més respecte cap a una quarta que si creixes monolingüe. Que no vol dir que la persona monolingüe no l'hagi de tenir, no el tingui, el tindrà o no, no ho sabem. Però la persona que ja parla 3 llengües, de petita, aquesta persona no viurà una quarta llengua amb estranyesa. He posat aquesta comparació respecte al que és la diferència entre persones. Si t'ensenyen que només l'igual és el que està bé, tot el que és igual que està bé, no tinc... Després, a veure, jo no crec en el determinisme. Tu, d'adult, podràs aprendre això, però mai seràs bilingüe o trilingüe. Mai ho seràs. Perquè ho has de ser de ben petit. I és per això que el primer pilar ha de ser... Tu creus que aquí hi ha gent que no sigui interessada en el tema? Que realment vingui a reconvertir-se? No, exacte. Tots els que estem aquí estem pràcticament d'acord. Això és el que vull dir, saps? Que s'ha de començar a debatre. Però estem fent comunitats, estem fent xarxa. Hem de fer... Jo ho he agraït. A veure, és que això que estem fent aquí és magnífic. No sé, saps? És preciós, és molt bonic. A mi m'ha agradat molt, mira. És veritat, he après molt. He après molt d'ella, sí. Puc fer un apunt ara, i sense dir res polític, però parlant de... O sigui, jo recalco la comunitat amb majúscules, la comunitat en el sentit de lo públic, lo col·lectiu. Perquè aquí tots segurament ho tenim molt clar que la millor universitat quina és? La pública, oi? I que, bueno, si hi ha algun nou professor, professora o facultat o currículum acadèmic que no funciona, es guia a part. Com el transport públic ja no està tan clar, perquè això va per barris. I, bueno, al final dius, ostres, Rodalies, hem de tenir un bon sistema públic de transports, perquè així iguala i dona oportunitats i fa que el país funcioni, etc. Són competitius. Amb l'escola una mica el mateix, no? Vull dir que és bo tenir un sistema públic igualitari que serveixi realment per ser un ascensor. Vull dir, no vull acabar de bajona, però part de les joves nens que tenen problemes de depressió i d'ansietat i de salut mental hi ha una correlació directa amb el nivell d'estudis dels seus pares, especialment de les mares, que és el factor limitant. Però una mica el mateix, doncs com a societat hem de demanar, i no vull dir vinga, lluita, sinó hem de demanar i exigir que les administracions, és a dir, que en definitiva és el públic, ens doni això. Serem la primera generació que esdevindrem grans d'ells durant molts anys, i aquí pito, tots tindrem algú o nosaltres mateixos afectats de totes les patologies que són moltes i variades al voltant de l'envelliment, moltes d'elles de demència. I llavors serem la primera generació que haurem de demanar, escolta, que podem, igual que tenim l'escola pública o biblioteques, doncs haurem de demanar això, un sistema comunitari que ens cuidi, ens vetlli, ens preservi. I això són decisions individuals però que s'han d'elevar al col·lectiu. Per tant, hem de canviar una mica i fer això, sobretot parlar-ne molt, vull dir que està molt bé quan... Està molt bé, perdó, però vull dir que quan un periodista, un artista, un esportista o un polític expressa que té un burnout, o que està cremat, o que té tot un problema, o que té un toc, o que té un trastorn, o que té... Doncs això és normalitzar-ho, i ens veiem que ens afecta a tots. Per tant, de nou, comunitat i una miqueta que tinguem una consciència col·lectiva, i una exigència també col·lectiva. Hi ha un altre comentari més? Sí, mirant el que diu la Marta i la Laia, estaria, no sé, perquè no he llegit el pla aquest de salut mental, però estaria molt bé que es fes un esforç molt gran en posar a l'escola, ja a la llar d'infants i a l'escola primària, tots els professionals que fan falta perquè això de la salut mental sigui una realitat. Llavors, que hi hagi més EAPs, que els CESMICs i els CEDIAPs tinguin professionals que puguin atendre els nens cada setmana i a les famílies, no un cop cada mes i mig. I això és un esforç molt gran, però a la llarga és un benefici molt gran, perquè tots aquests problemes de salut mental que apareixen ja tenen el seu origen a la infància,
doncs segurament arribarien, si això funcionés, a 6è bastant solucionats i després i estalviarien molts diners a la societat amb problemes de delinqüència, molts problemes socials que ja s'estan forjant. Els mestres sabem que els nens, o sigui, quan tenim alumnes a l'escola, doncs ja veus quins nanos tenen unes dificultats i que se'ls ha d'ajudar, però hi ha escoles que treballen molt bé i se'n preocupen molt, i els EAPs també. Els EAPs venen un cop a la setmana a l'escola i a vegades hi ha escoles que no poden atendre, perquè a més, amb això d'atendre la diversitat d'escoles inclusives, es van oblidar de pensar que si volíem una escola inclusiva, que és una idea molt bonica, hem de posar professionals que ajudin a contenir els nens que tenen unes dificultats molt greus i no deixar-los allà a la buena de Dios i que la mestra faci el que pugui, que no pot ni ensenyar el que li toca ni cuidar d'aquestes criatures. Si això es fes un esforç gran, milloraria tot moltíssim i s'estalviarien molts diners en salut mental d'adults, per exemple, i de moltes coses. O sigui que no sé si llegiré amb molta atenció aquest. Acabem i te l'explico. I l'empatia, si l'empatia es desenvoluparia més si hi haguessin recursos a l'escola, no? Perquè això ho he fet molt. L'empatia s'acaba quan hi ha un company de classe que és disruptiu i la mestra ha de ser més per ell. L'empatia s'acaba als companys, no només. És un problema, la inclusió sense mitjans. El meu fill va anar a educació especial, que semblava que era la panacea, no? L'educació especial ho tindrà tot perquè tenia musicoteràpia, equinoteràpia, feien tot, un hort urbà. És que de tot, ho tenien tot, però tenien un estigma. Tenien una marca, l'estigma vol dir ferida, ferida sagnant. Sí, és una marca. Sant Francesc d'Assís va ser el primer que va tenir els estigmes realment, saps? I per això se'ls amagava, per això els dibuixos, això que tenia anava així perquè ell se n'avergonia. L'estigma és una marca indeleble, està allà, no l'esborraràs. Llavors, la inclusió seria perfecta, però a la inclusió no hi ha mitjans. I l'educació especial, l'estigma es cruspeix tot, es cruspeix, pràcticament diria, la dignitat de la persona, perquè està allà assenyalada. Ets diferent, ets pitjor, ets pitjor perquè ets diferent. Bé, hi ha algú més que volgués comentar o preguntar? Jo sí vull dir una cosa, perquè no ens quedem només amb això, al final ha canviat molt el món de la salut mental en 25 anys. Abans només teníem el manicomi, les grans institucions. Sí, realment hem avançat moltíssim. Encara hi ha guetos, no m'agraden gens els conjunts de persones amb diagnòstics o el que sigui, o col·lectius, i en aquest sentit són superinteressants totes les propostes, com la que deies del Vallebron, del Lepnac, no només per elles, sinó perquè la mirada d'una persona que se'n va al museu i veu unes senyores racialitzades o musulmanes que estan comentant, reforça l'empatia. Però jo crec que l'ha avançat moltíssim. Sí, però la persona que no està... Clar, tu vius en una bassa d'oli i en sec, saps? Et cau una llosa, et cau una cosa que no saps ni com se diu. Llavors, per mi, el problema del món de la salut mental és que el que encara no ha tingut un contacte directe amb un problema no sap on anar. I per això que diu ara l'Anna, que diu que a l'escola, és que anem al mateix, si a l'escola es detectessin ja de bon començament algunes diferències preocupants, ara m'enrotllaria. A Alemanya, als 2 anys, als 3 anys, un nen que als 3 anys no parla amb propietat, amb la propietat pròpia, ja es mira què està passant a casa seva. Mira a veure que no estigui sord, que no li passi alguna cosa de tipus mecànic,
i si no, es mira què està passant a casa seva. I diu, un nen que no parli l'alemany que s'espera que hagi de parlar als 3 anys. Ho dic perquè tinc un amic que treballa en una escola on es fa una mena com ara de posar a punt, no? D'aquestes personetes que als 3 anys ja demostren que està passant alguna cosa a la família. Per exemple, si estan racialitzades o això que no parlen a casa mai alemany, doncs el nen és que no podrà aprendre, saps? Llavors, que si s'ataca des del bon començament el que sigui, diu ella, sempre serà millor i a més que ens estalviaríem un munt de diners. Nosaltres particularment ens hem arruïnat, ens hem arruïnat amb aquest fill, però vaja, tot el que es pot pagar amb diners no és car. Bé, doncs jo conclouria aquí amb les paraules que han sortit totes, però les més destacades, la més destacada surt empatia, comunitat, jo crec que resumem bastant bé tot aquest final que hem estat comentant, escoltar, amistat, mare, surt per aquí, i hi ha moltes més, la tribu, respecte, hi ha mamà, també de mare, parlar, identitat, esperança, sororitat, amigues, compassió, somriures és molt maca. Una mica l'amabilitat també que parlava l'Anna abans, siguem amables, siguem generosos els uns amb els altres, la reflexió, la fragilitat, que està bé ser fràgil, el caliu, identitat, està molt bé, la veritat és molt maco, molt maco. Moltíssimes gràcies a tots per venir. Cap de les que estem aquí, però jo us ho recomano molt, de veritat. Gràcies.